Nosaltres com a grup de recerca tenim una orientació molt aplicada des del principi. Nosaltres fem dissenys de virus com a producte i ja des de la vessant acadèmica, des de l'ICO i d'IVELL, doncs hem fet sempre patents per intentar que aquests virus arribin com a producte al mercat i als pacients, no? I per tant, ja quan érem un grup acadèmic, no, doncs, hem tingut aquesta vocació altament aplicada. I arrel d'aquesta experiència, finalment doncs, es van donar una sèrie de circumstàncies que ens van empènyer a crear l'empresa. A mi m'agrada pensar en això, que és un procés de maduració. Nosaltres hem trigat, crec que com a mínim 4 anys, des que per primera vegada vam consultar amb amics i coneguts pros i contres de desenvolupar una empresa, fins que trobem el moment, les circumstàncies i el valor i les ganes per fer-ho, no? En el model de recerca que tenim, en el qual l'investigador jo crec que se li ha de considerar sempre com un petit emprenedor, perquè funcionem per projectes, perquè és conscient que té més o menys segura una part potser és el seu salari, potser és una instal·lació, però si no aconsegueix recursos ni tindrà ni el personal, ni els reactius, ni res per tirar cap endavant un projecte. És un procés gradual, de capital, on tu primer comences des del que tu poses com a nosaltres, com a equip emprenedor, com a fons realment propis que tu treus de la teva butxaca, dels teus estalvis, perquè creus en el projecte. A partir d'aquí comences a moure't amb el que és el teu entorn, una ronda que en anglès l'anomenen Family, Fools and Friends, les 3 Fs que li diuen, i que són gent que, posant potser quantitats no gaire grans de diners, entre moltes d'elles fan una miqueta de base que no és tan important pel capital que t'aporten, sinó per la confiança que aporten al projecte. Perquè el que la gent no té molt clar és que en tant en quant tu t'involucris en el projecte trobaràs finançament. Les institucions públiques munten moltes dinàmiques justament per incentivar el finançament de les empreses. Hi ha fòrums d'inversió, que s'anomena, que són fòrums on tu com a empresa presentes el teu projecte empresarial davant de gent que té capacitat d'invertir, i hi ha fires internacionals o nacionals a les quals tu et pots anar presentant per anar-te fent conèixer, i la veritat és que la gent que inverteix en aquest tipus de coses, que normalment són el que s'anomena fons de capital risc o private equity o business angels, ells estan sempre i constantment buscant projectes. És a dir, ells els necessiten els projectes, és a dir, no ets per ell una cosa estranya, ets el seu modus vivendi moltes vegades, diguéssim, en la qual si el teu projecte és bo, sempre hi ha gent que està molt disposada a interessar. Ets tan interessant tu per ells com ells ho són per tu, diguéssim. El Premi Bioemprenedor no és un premi per si sol. Hi ha una sèrie de compensacions, tant econòmiques com de participació, fins i tot de comunicació i sobretot de visibilitat del projecte. I això és el més important, perquè clar, que algú inverteixi tants diners en tu, en realitat és que està posant una dosi de confiança brutal en tu. És a dir, i qualsevol cosa que serveixi per reafirmar la confiança del projecte, la solidesa del projecte, és una cosa molt útil. És un valor perquè visibilitza que el projecte té unes qualitats, diguéssim, no? I és suficientment sòlid perquè llavors això et facilita després que tu puguis construir més fàcilment el teu capital. Per tant, dona, jo crec, una miqueta de visibilitat i sobretot de solidesa al projecte, que és molt important per una empresa com la nostra, que en el fons està sempre venent expectativa, diguéssim.
Ara, en aquest moment, tenim ja el primer candidat identificat de l'empresa, que és un candidat que pretenem portar a la clínica en un període curt de temps. De fet, la nostra idea és que durant l'any vinent, en algun moment, no sabem si a mitjans o cap a final d'any, començarem ja probablement a injectar-lo en pacients. És un candidat que ja ha demostrat un molt bon perfil de toxicitat i d'eficàcia en els models preclínics que nosaltres estem avaluant. Per tant, ara estem amb ell ultimant totes les últimes etapes regulatòries i començant a demanar tots els permisos que necessitem per poder-lo administrar a pacients de les agències reguladores corresponents, i simultàniament estem començant a consolidar l'empresa a nivell de capital, a nivell d'organització de l'empresa, a nivell de funcionament i a nivell d'una mica d'estratègia de futur, per exemple, per incorporar eventualment futurs candidats que poguessin actuar el que se'n diu de backup, o sigui, d'alternativa, no tant per un substituir l'altre, sinó per ampliar la capacitat dels teus productes i arribar probablement a patologies diferents a les que tu estàs originàriament posat, i alhora anar consolidant una miqueta l'empresa que vagi creixent, perquè en el fons som una empresa petita i necessitem créixer, lògicament. La solidesa d'una empresa està en la seva base original, no? I crec que la gent que vol fer recerca aplicada ha de tindre molt clar que els projectes que empren són útils per resoldre un problema clínic, no? Un plantejament clar, senzills, no? Perquè la complexitat és inviable, no? I originals, ningú ha d'estar fent allò, per tant patentables, i després amb un fonament científic molt sòlid, i a partir d'aquí construir, no? Pas a pas, i no defallir en aquest camí, sinó continuar, no? Fins que jo crec que una cosa et va portant a l'altra. Moltes vegades, parlant amb la gent de l'entorn, tothom es queixa de com són les coses, però si tu realment vols ser emprenedor, no t'has de parar mai a queixar-te, sinó has de pensar, si hi ha un problema, com jo ho solucionaré. I aquesta proactivitat jo crec que és una cosa bàsica si vols tirar endavant una empresa. El meu balanç global és que és un procés molt positiu i molt enriquidor, sobretot a nivell personal, perquè primer que jo crec que pels científics implica entrar en un món totalment nou, aprens un munt de coses, és a dir, que et fan plantejar moltes coses. Jo crec que aprendre sempre és enriquidor, i a nivell personal jo crec que si tu com a científic el teu objectiu era que la ciència que feies fos útil a la societat, li dones un sentit més profund al que vol dir que sigui útil la teva ciència. Per tant, per mi és profundament enriquidor, sí. Són dues paraules, i agafant així per parafrasear l'amic Guardiola, creure i perseverar. Crec que són les dues coses. I la tercera és que també està flotant, però jo crec que és o ens ho muntem nosaltres o no ens ho muntarà ningú. Per nosaltres ha estat la història, l'evolució natural d'una feina feta en una acadèmia, en un entorn aplicat. O sigui, claríssim.